Hola a tots, soc Víctor, de Sonaos de Crevillent, i avui continuem en el guitarró. Avui veurem com sonar unes malaguenyes verdials, l'altre estil de malaguenya que tenim per aquí per el sud. Esta malaguenya en el guitarró no té molta diferència, però bueno, la guitarra sí que és més acusa la diferència a l'hora de tocar-les. Una verdial i una granaïna o alicantina, que ja vam veure. En el guitarró no té molta més diferència, sí que me referís la diferència en quant a la mà dreta. En la guitarra sí que les granaïnes van golpejades i les verdials no. Nosaltres, com no golpegem, no tenim aquest problema. Anem a veure primer una malaguenya per mi, com seria una malaguenya verdial per mi, i després veurem algun altre tono. La part del passeillo, això sí que té diferència en les granaïnes. El que li passa és que porta més acords, ¿vale? També té, igual que qualsevol malaguenya, té la part del passeillo i la part de la copla. En este cas el passeillo porta 4 acords, que serien mi, igual, la menor, que en el guitarró se fa com el mi menor de la guitarra, o sigui, mi, la menor, sol, fa i mi. Altra volta. Això seria el que fa la mà esquerra. La mà dreta, igual que la malaguenya, tenim dues opcions. O esta, el rasguejat simple, adornant-lo com vulguem en els abanicos, o també podem imitar la guitarra una forma de raspills tradicionals que tenim per aquí per al sud per acompanyar aquest tipus de malaguer. Seria així, no? No té molta més complicació. L'avantatge que tenim nosaltres en el guitarró és que podem jugar bastant més que una guitarra. Jugar no, tenim més llibertat a l'hora d'estriar quins ritmes anem a tocar o no. Inclús si volem utilitzar dos ritmes. Per exemple, en aquest cas podríem fer el que vull dir és que se pot anar intercalant els dos tipus de raspit. Ja després la part de la copla, igual que qualsevol altra copla de malaguenya. Passaria... Bueno, no sempre. Hi ha voltes que passaríem del mi, passaríem directament al do, que és la major part de les voltes en aquest tipus de malaguenya se fa així. Estem venint del passeillo, esperem que entre el cantaó i ja anem al do. I ja continuarà igual, do, fa, do, sol, do, fa, i ja tornaríem al mi. Una altra cosa que vull explicar-vos és una altra tècnica de la mà dreta. Ja hem vist el raspit normal, l'abanico, les semicorxeres. Ara veurem, per entendre-nos tot, el cavallet. Si us fixeu, imita el so d'un cavall quan va corrent, va galopant. No seria una altra cosa que una corxera i dues semicorxeres. Perdó. Seria això. Per a fer-lo, baix,
baix, dalt i baix. Realment el primer gol que fe cap a baix no entraria dins de això, seria el que fa últim de l'anterior, és un jaleo, no me feu cas. Faríem baix, dalt, baix, baix, dalt, baix. Això ho podem anar intercalant en la mà, dic, en el raspí normal o inclús en l'altre raspí de malaguenya verdial. És dir, bueno, tampoc ho he explicat, ara com estem avui. El cavallet ha de pujar la velocitat. Hem d'anar practicant-lo fins que aconseguim una velocitat més o menys acceptable. Si us fixeu ja, quan puja la velocitat sí que se pareix més a un cavall quan corre. Com l'utilitzem? Per exemple, en la malaguenya verdial, substituint l'abanico. Això seria en l'abanico i en el cavallet. Se pot utilitzar per substituir un abanico. Aquesta seria la forma més bàsica d'utilitzar el cavallet en la malaguenya verdial. Anem a veure també, hem vist el torno de mi, anem a veure com seria una malaguenya. Aquestes malaguenyes s'utilitzen o bé per al ball, anar un poc més pujadetes de velocitat, o bé per al trobo, per a fer malaguenyes enversades. Que ahí sí que quan és qüestió de trobo ja se baixa un poc més la velocitat. Però a l'hora de tocar-les és exactament igual, tenen els mateixos ritmes i els mateixos acords, no hi ha ninguna diferència. Dos tonos, com també deia en la guitarra, el tono estrella per antonomàsia és el de mi, però també se poden trobar per la. És a dir, fer aquestes malaguenyes, tant per al ball com per al trobo, per la. Això ja també, com us dic sempre, depèn del nostre cantador. Per la, tot se tocaria exactament igual, sols que canviaríem els acords. Faríem la major. Recordeu que és com el mi de la guitarra. Tindríem la. Re menor. Fa. No, m'estic liant bastant. No. Mi. Ara sí, re menor, que havia fet anar en sol menor i m'estava anant per altres jocs. Faríem la, re menor, do, ara sí, fa i mi. Ui, bueno, fa. No, fa no. Si bemol. Comencem. Mare meva, com es diu de fra. La. Re menor. Do. Si bemol. Recordeu que fem el si bemol. Podem fer mig si bemol, sense la celleta. I la. Ara sí.
Val? Això per lo que fa al passeillo. La copla, després, passaríem del La al Fa, Si bemol, Fa, Do, Fa, Si bemol i La. Val? Igual que una malagueña per La, exactament igual. Ja està. Bàsicament això és el que anem a veure avui. Els dos tonos principals de malagueña verdial i aquest recurs que hem vist nou del cavaller. Val? Bueno, anem practicant i com sempre vos dic, suggerències, queixes, peticions, qualsevol història, ja sabeu on us podeu trobar. Moltes gràcies.